ja n'hi ha nervis i Alfonses. Va, segon premi. Li correspon a un poema d'algú que vol que passi el curs molt més ràpidament encara. Sí? Que es titula Vacances d'estiu. I això, us sona això? Elsa Capuntas és el pseudònim i és la Marta Llorente, doncs la que ha escrit aquest poema. Un aplaudiment. Quan arriba l'estiu, a la ciutat fa molta calor, però nosaltres ens banyem al riu i a la tarda, amb disciplina, ens banyem a la piscina. El berenar ens el mengem mentre amb els amics juguem. Hi ha llargs dies de platja i nits curtes amb estels. Amb els amics de viatge ens allotgem en els motels. Cansats de la bicicleta, canviem la bamba per la xancleta. Després dels jocs de nit, cansats, marxem cap al llit.